Hola, Globus, com esteu? Fa molt de temps que no sé res de vosaltres i espero que estigueu tots molt bé. Així que ens veiem d'aquí poquet, però per avui tinc una activitat preparada per tots vosaltres. Veniu, que us ensenyaré què hem de fer. Escriu els noms dels globus. Hem d'escriure els noms dels nens de la classe. Començaré pel meu. Núria, 5 lletres. Aquí. N, U, R, I, A. Ara haig de buscar un nom que comenci per A i que tingui 4 lletres, com per exemple, Anna. Aquí ha de ser un nom que acabi amb la lletra A i que tingui 5 lletres, per exemple, Maria. I ara haig de buscar un nom que comenci per M i que tingui 7 lletres, com per exemple, Massimo. No el continuaré. Voleu acabar-lo vosaltres? Surten tots els vostres noms. A partir del que hi heu començat, a veure si aconseguiu acabar-lo.